Oblideu-vos que em coneixeu, Ara jo surto com una còmica més, vale? Ja. Soc sènior però vinc on fire, bro! Sí, perquè, bueno, en sé més, literal, mami que tu quieres, papi que tu sabes... Tota aquesta tonteria l'aprenia jo a la feina. Professora d'institut. Però em vaig jubilar. Torno a saber què és la dignitat. Sí. No, però ho trobaré a faltar. No, sí, perquè en un institut els dies passen volant. I les cadires també. Aleshores, jo sé que a vosaltres us treu la son el problema de l'ensenyament a Catalunya. Jo us diré quina és la pregunta crucial. Amb la que està caient els docents, la gent ha d'anar a l'institut. Empastillada, sí o no? Aquesta és la cosa. Mira, feu una cosa, jo us dic dos casos i vosaltres dieu si empastillada o no empastillada. Mira, jo em vaig jubilar al març, llavors aquest setembre ens van arribar els de primer d'ESO curtets, baixets. La notícia era que eren baixets. I a mi m'envia la cap d'estudis, vés a fer una guàrdia al primero E. Jo vaig allà i sento així en un moment dado. Lo que diga la profe me suda la polla. Llavors, jo empastillada dic, ai, la llengua de Cervantes. Com si no parlessin altra cosa tot el dia. Però l'important és que vaig sentint veus. Nòmina, dia 30, nòmina, ja se'n poden pixar, vale? Aleshores, versió sense empastillar. Tu, enano, què has dit? Si te la busques no te la trobes, gilipolles. Empastillada o no empastillada? Un altre cas. Estava jo, calleu collons que les veig ens foten el... Estava jo al passadís, que és territorio Comanche. Aquí no t'han d'enganxar mai. Tu has d'anar del teu despatxito a la porta principal i del porta principal al despatxito. A tu el passadís no pots fer. Però jo passava per allà i vaig veure el Joel dins de la classe que et llançava una cadira cap al passadís. Jo anava fresca, vaig fer així, va passar pel cap i li va donar el teatrero integral del centre. ¡Ay, me ha dado, ambulancia, boca a boca, por fi! Jo, calla que no t'ha donat. Aleshores, els de dins de la classe em van veure que jo els havia vist. Aleshores jo havia d'intervenir, perquè si no faig com una docent de batxillerat, aquí s'estan matant, aquí salven les parets. Oh, quina calor! I és el mes de març! Oh! Llavors vaig haver d'intervenir. I aplico el protocol. Primer punt, parlar mal de la cadira. Què has sentit? Joel, com et sents? Que me perdéis, gente, que me perdéis. Calla, que estic amb el Joel. Ara porta la Olga a l'AIS i a més li t'ha tocat. Joel, vols que baixi la psicopedagoga? Ai, que destellorosado. Mira, com no callis, amb les portes per davant saldràs. Joel, vols una altra cadira? Punt número 2. Trucar a les famílies. Amb molta sort perquè vaig trucar i aquell dia van despenjar. Miri, davant seu jo he vist el seu fill, jo he vist que amb una resposta. Cuando venga el niño ya me explicará su versión. ¿Vale? Bueno, llavors, amb això del passadís ja us dic que no us enganxin mai si us toca allà. Perquè ve un enano, pelea, profe, pollo en tercero A, pelea, pollo, és com el triatge de la Vall d'Hebron, igual. Jo sempre agafo la pelea. Vas allà, 5 o 6 estan estomacant, tu intentes cridar l'atenció. Jo faig això.
Mataos si queréis. S'ha de parlar amb una llengua que entengui. Mataos si queréis. Pero los órganos enteros. Porque yo no aguanto ninguna bronca más del pavo de la Cruz Roja. Señora, con este cubo no podemos hacer nada. ¿Tú sabes qué es un órgano? ¿Tens un huevo? ¿Tens dos? Pues los dos al cubo. Oh, profe, com te passes? Amb això que han parat. Llavors poses parte al Jonathan, al Kevin, al Ethan... Allò sembla els morancos. Ara, quan te'ls trobes pel carrer, els que travessen el carrer per saludar-te són els morancos. Les rates sàvies passen allà com si veiessin ploure. Bueno, hi ha moments bonics a l'ensenyament, que és quan els puges al laboratori de ciències i ells si no t'han d'escoltar i no han de prendre notes ja estan contents. Llavors ells fan reaccions químiques i sempre sents una veueta que diu «Ai, profe, com mola!» Ara m'hauríeu d'ajudar perquè diré una cosa molt lírica, Haureu de fer «Oh!» però espontani. Llavors, quan sents aquesta veu, penses ser docent és dels millors oficis del món. No només dura un nanosegon.